Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Posar nota a la saga dels androides ha acabat resultant ser molt més difícil del que mai hagués pogut imaginar, i a mesura que avanci l'anàlisi entendreu per què. Però comencem pel principi. La saga dels androides suposa, segurament, un dels girs narratius més radicals de tota la sèrie. Si fins ara Bola de Drac s'havia presentat sempre com una obra enfocada a les aventures i les arts marcials, variant el to i l'estil entre sagues com poques sèries havien sabut fer, però sempre mantenint-se dins del gènere que l'havia definit des dels seus inicis, el mestre Toriyama ens sorprendria amb un canvi tan radical que no es pot descriure sinó com un canvi de gènere. De sobte, ens trobem davant d'una saga que es planteja com un thriller de ciència-ficció i no una aventura d'arts marcials, cosa que es nota en absolutament tots els sentits. Si la saga dels Saiyans va ser la que va redefinir Bola de Drac, la dels androides és la que durà aquesta transformació fins al límit de possibilitats. Fixem-nos-hi. El gran canvi introduït en aquella saga respecte a l'acció foren les 4 regles narratives que en aquest canal sempre recordem abans de l'anàlisi de cada combat. Amb aquestes regles, el Toriyama va aconseguir una acció més dramàtica, és a dir, uns combats molt més coherents en el seu desenvolupament, cosa que també els feia molt més emocionants. Però el desenvolupament dels personatges seguia sense evolucionar. Tant els guerrers de la Terra com el Goku, fins a Namek, es feien tan forts com requeria el guió, alguns cops de manera més justificada que altres, però el cas és que el nivell altíssim que el mestre ens mostrava durant les lluites es perdia quan l'acció se n'allunyava. Exemples clars d'això són el progrés dels herois de la Terra durant l'any d'entrenament per preparar-se pels guerrers de l'espai, el Zenkai Power dels Saiyans a Namek. Tot foren elements que, malgrat es poden acceptar com un mal necessari, per poc que s'escrutini la sèrie es fan massa descarats i n'empitjoren la qualitat general. Un pèl només, ja que aquests errors són comuns a la immensa majoria de shonens i seguia tenint els millors combats mai vistos al gènere. Però fer el canvi de gènere cap a thriller de ciència-ficció implicava posar-se les piles en tots els sentits. Un thriller es valora segons uns paràmetres molt diferents als d'una aventura d'arts marcials, gènere que el Toriyama dominava molt bé i que permet moltes més llicències narratives que el nou estil que el mestre va voler abraçar. Però, com converteixes Bola de Drac en un thriller? Doncs inspirant-te en un dels thrillers més populars de l'època en què es va escriure, adaptant-lo a l'univers que estàs escrivint i, com solen fer els genis com el mestre Toriyama i els editors que tenia, anar una passa més enllà del que mai havia aspirat a fer la teva font d'inspiració. Que la saga dels androides es basa en la famosa saga de Hollywood Terminator no és cap secret. Androides del futur que destrueixen la humanitat, un heroi del futur que viatja al passat per combatre l'amenaça i un androide que també ve del futur i que serà el principal antagonista, els paral·lelismes són evidents i, malgrat tot, en cap moment tenim la sensació d'estar davant d'un plagi. I això és perquè, a diferència de Terminator, que es va plantejar com una pel·lícula i les seqüeles només es van acabar fent degut a l'èxit inesperat de la primera i contradient-la, fins i tot la mítica i excel·lent segona part, tota la saga dels androides és coherent amb si mateixa, les sagues anteriors i els nous misteris que plantejarà.
I vet aquí una de les claus que necessita tot bon thriller: saber tenir un misteri de fons que obligui els lectors a lligar caps. I la saga dels androides això ho fa com gairebé cap altre thriller que hagi vist mai, amb uns diàlegs que obliguen a estar pendent no només del que es diu, sinó del per què es diu i també del context en què es diu. No és casualitat que l'anàlisi de la saga dels androides hagi acabat sent més llarg que el de la resta de sagues de l'obra totes juntes. Em refereixo a l'anàlisi exhaustiu de la saga fet a través dels diferents vídeos on n'he explicat tots els detalls, no a aquest vídeo en concret. I és que realment, per entendre-la bé, cal parar atenció a totes les pistes que se'ns donen, tant directament com indirecte. La trama de la paradoxa temporal, que ja és un misteri excel·lentment construït de per si, ve acompanyada d'altres subtrames també envoltades de misteri, com ara la que gira entorn de la malaltia del cor del Goku o els diferents detalls que ens permeten aprofundir en la línia de treball que va seguir el Dr. Gero. Però el canvi d'enfocament no es limitava als nous elements de l'obra, i és que, de fet, és en aquesta saga on l'autor més juga amb la doble narrativa, d'una banda donant una informació enfocada a mantenir les expectatives dels lectors tan altes com fos possible, i de l'altra una de més profunda i dissimulada enfocada a matisar i garantir la qualitat narrativa de l'obra. Vegeu el vídeo on parlo de l'estil narratiu del mestre enfocat al tractament del superguerrer, per tenir un exemple clar de què parlo. El resultat de tot això és que en aquesta saga tenim una trama i uns diàlegs molt més complexos i ben filats del que mai havíem tingut fins ara. Ara bé, uns diàlegs més complexos també impliquen canvis en els personatges que els formulen. Comencem pel Son Goku. Si ja havia anat evolucionant des de la transformació que va sofrir a la saga dels Saiyans, és en aquesta saga quan el canvi culmina al nivell més profund. Fins ara, les decisions que ens permetien veure el Goku Saiyan s'emmascaraven sota una falsa capa de comprensió o pietat i mai tenien conseqüències greus. El Goku perdonant el Vegeta o el Freezer, per exemple. En el primer cas, una decisió que va acabar ajudant el Gohan i el Krillin a sobreviure a Namek, malgrat potencialment haver pogut resultar en la destrucció del planeta Terra. I el segon, una situació que el Trunks va resoldre sense mals majors. Però durant aquesta saga el veiem prendre decisions al Son Goku que suposaran la mort de milers d'innocents, com ara quan prefereix deixar que el cèl·lula es completi per tenir un objectiu que l'obligui a evolucionar a la forma del superguerrer juntament amb el seu fill. I no és només l'arc del Goku que culmina, el del Son Gohan també ho fa aquí. D'una banda, el Goku passant-li el relleu al combat final contra el cèl·lula, que acompanyat amb l'arc de personatge que el Toriyama li va muntar durant la lluita, enfocat a fer que el personatge madurés, van resultar en el que hauria d'haver sigut la culminació clara del personatge i de l'obra. El cor petit també sofreix un canvi profund. Lluny queda aquell personatge impulsiu que cometia errors de principiant. Ara és un dels personatges més intel·ligents i calculadors de tota l'obra, cosa que el Toriyama s'encarrega de demostrar en diverses ocasions durant la saga. I malgrat l'arc del Vegeta és l'únic que el Toriyama va saber allargar més enllà d'aquesta saga de manera que no es vegés forçat, també es pot considerar que culmina aquí quan reconeix la superioritat del Goku i el seu fill i, a part de voler venjar la mort del Trunks, decideix empassar-se l'orgull i ajudar el Son Gohan a matar el cèl·lula. I si tot això evolucionava i culminava, és evident que també ho havia de fer un dels aspectes més fonamentals de l'obra, l'escala de poders. Amb la introducció del límit de l'estat base pels Saiyans i l'enfocament en el control de l'agressivitat de la forma del superguerrer, el mestre Toriyama va aconseguir una escala de poders molt més coherent tant en la seva concepció
no es planteja com un increment net respecte a la saga anterior, com en el seu desenvolupament. Els increments de poder són molt més coherents tant amb els arcs de personatge com amb els entrenaments que es duen a terme. Per tant, i veient tot això, puc afirmar sense cap mena de dubte que ens trobem davant la saga que va acabar de definir Bola de Drac i que l'havia de culminar de la millor manera imaginable. Si no fos per un petit detall, que en un shonen de combats, per desgràcia, no es pot ignorar ni considerar tan petit. El combat contra el Cèl·lula és excel·lent des d'un punt de vista narratiu, amb escenaris originals i mai vistos fins llavors a la sèrie i desenvolupaments de personatge com el del Son Gohan, que són per treure's el barret. Però és anticlimàtic. Si el Cèl·lula se'ns havia presentat com aquell ésser intimidant que fregava el gènere del terror en molts casos, el fet que la major part del seu combat final se la passi perdent de pallissa davant el Son Gohan fa que en termes de fruir-lo se'n quedi un pèl curt comparat amb els combats finals de sagues anteriors. Així doncs, com ho valoro això? D'entrada, que en un shonen de combats el combat final em resulti anticlimàtic hauria de penalitzar força. Però com puc posar-li menys d'un excel·lent a la saga que va dur Bola de Drac més enllà del seu gènere habitual per brindar-nos un dels thrillers de ciència-ficció més impressionants que s'hagin fet mai? Les qualitats com a thriller són innegables i del màxim nivell. La cripticitat amb què se'ns planteja el misteri, cosa que sumat a unes guies oficials de pa sucat amb oli que no entenien l'obra, ha permès que sigui aquest humil canal de YouTube el primer mitjà de tot el món capaç d'explicar bé els misteris que envoltaven la trama amb tot luxe de detall i acomodant tots els canvis i pistes que el mestre Toriyama ens va anar donant durant la saga, la qualitat dels diàlegs, que en alguns casos han merescut una anàlisi dedicada per la increïble profunditat que era capaç de donar-los el gran mestre, i el fet que se'ns donin totes les pistes per poder arribar a la resposta correcta i uns arcs de personatges que culminen de la millor manera imaginable fan que em sigui impossible baixar-li la nota a menys d'un 9,5. Sí, crec que de vegades certes qualitats són tan increïbles i superen per tant el que un es podia esperar de l'obra fins a aquell punt que poden compensar una ensopegada que en altres contextos justificaria, per si sola, baixar la nota 2 o 3 punts. El que el mestre Toriyama va aconseguir aquí només es pot qualificar d'increïble, i una mostra que quan ho donava tot de si mateix, podia combinar una narrativa excel·lent amb el seu estil de dibuix ja de per si fora de sèrie, no només pel que fa a la qualitat dels dibuixos en si, que personalment crec que Aname que era un pèl millor, sinó per com és capaç de transmetre unes coreografies d'acció tan complexes amb molts pocs panells i que, malgrat tot, l'acció sigui fàcil de seguir i d'entendre. Bé, no m'enrotllo més. Espero que hagueu fruit de l'anàlisi i que ens vegem als propers vídeos del canal. Salut!